Hola, benvinguts a les previsions meteorològiques per Agbar. Està plovent força en algunes comarques, ara en parlarem, però Déu-n'hi-do el que està caient ara, és època ja de monsònica, algunes zones de la Índia, moment en què ha plogut tant que una cascada improvisada baixa per les escales d'aquest lloc i, en fi, aquests són els problemes que ha provocat, espectaculars. Com espectaculars també són les tempestes a moltes zones del centre d'Europa, França, Alemanya, Polònia, això és Polònia, calamarsades molt intenses, és la mateixa inestabilitat que ens està afectant a nosaltres. I ara una imatge comparativa del pantà de Vallvidrera, bé, són petitets, però també bones notícies, Collserola, Déu-n'hi-do com ha canviat, això és fa 3 mesos, i això és ara, per tant, aigua que també és ben rebuda en aquestes muntanyes del litoral i del prelitoral. I aquestes imatges que veiem són aterrades a la Muga, al Fluvià, han crescut molt fruit de les tempestes, està plovent molt a l'Alt Empordà, una gran notícia sobretot pel pantà de Boadella. Això que veuen, perdonin, a nivell personal parlarem, és la casa que tenim a Maçanet de la Selva, recollim tota la pluja de la teulada, va parar dins d'aquest dipòsit de 15.000 litres d'aigua, l'aigua que sobra se'n va per aquestes canonades, no es perd perquè va cap al bosc, també s'aprofita, i això sí, amb un motor petitet, no massa potent, una bomba, aspirem l'aigua i a la que anem a qualsevol lloc de dins de casa, obrim l'aixeta i tenim aigua de pluja. Aprofitament de l'aigua de pluja. Anem a la previsió meteorològica. La inestabilitat va a la baixa. Aquest divendres encara tempestes, algunes una mica fortes, però dissabte serà un dia molt més tranquil, mentre que diumenge reapareixen les tempestes al Pirineu, a la resta no. Dilluns una miqueta més extenses, dimarts torna l'estabilitat, els embassaments ara al 27%. Anem a veure què passarà més enllà. Doncs bé, no hi ha tanta inestabilitat, potser al voltant del 31 o a l'1 haurem d'esperar a partir del 4 o 5, quan la inestabilitat podria tornar a augmentar, embassaments a poc pujant. Fins aviat.